It was not long ago, as the earth measures time, that all the air was clean and all the waters pure. Each living thing fit neatly into an exquisite order, a system in which death was part of life, and there was space and life for all. Ei, hola, què tal? Sí, merci per trucar. Sí, t'he trucat abans perquè és que tinc una idea. Sí, de música. Espera un moment. No, normal. Però és que jo fa molt bé que penso que s'ha de fer una pel·lícula d'això. Hòstia, perdona. No, però malament. Una pel·lícula de jazz. Els músics d'aquí, jo dic. Saps? Que s'ha de fer aquí, que això ho ha de fer algú. Doncs tots aquests músics, veient-los fent el que fan, que és tocant, és que quan els veus és que està tot dit. Vull dir, pensa que aquí hi ha uns músics que és l'enveja de mogollon de llocs. Tu dius que ets músic de Barcelona i primer pensen, ui, et mors de gana, i després pensen, ets un musicón. Sí, tocant, en plan, la fa i dir, pues, toqueu, truca-lo, ostres. Tal qual. Quin títol? Jazz, la pel·lícula? Digues. Home, si fas una pel·lícula sobre jazz de la ciutat, vull dir, el primer que sortís el Jordi Rossi, sí o sí. Vull dir, aquest és un tio que si li preguntes a algú que li agradi el jazz de qualsevol lloc del món, et diria, li preguntes si saps qui és, el coneixen. Vull dir, va ser bateria mogollon d'anys del grup del Brad Mehldau, però a més jo crec que la gràcia és que segurament molta gent no ho sap, però el Rossi va ser la persona que va descobrir molts d'aquests músics americans que després s'han fet famosos, no? Perquè allà, als Estats Units, encara no eren ningú, ell es va portar a Europa i aquí, aquests tios van fer els seus primers discos, i al revés, no? Si li preguntes als músics d'aquí quin músic els ha ajudat més, anar a Amèrica és el Jordi Rossi, perquè s'ha fet una mica com de... Ell és com el pont aeri d'un lloc i l'altre. I la cosa és que ell, la gent el coneix perquè tocava la bateria, però fa uns anys va decidir que ell volia ser pianista, i ha sigut pianista, i ara fa menys s'ha tornat a posar a tocar la marimba i el vibràfon i ha muntat un grup amb un tio que es diu Javier Bercher, que és un saxofonista de València. Merda. Espera un segon, que em falla la mànega, joder. És un tio de València que ha muntat un grup molt guai. És molt melòdic, és una cosa com molt elegant i... Vamos, jo crec que si fas un docu així hauria de sortir. Beast, the grizzly, as strong as an ox. Este momento dejará a tu bebé mucho más que limpio, con tus... Que després quan te fas gran penses, bueno, ha valgut la pena això? Doncs nosaltres seguirem parlant amb el Carlos Sant. Hola! Sí. Un altre que hauria de sortir és el Reinald Colom, perquè, bueno, jo què sé, des del 2004, que em sembla que és que va treure el primer disc, és un dels músics que ha estat més allà buscant coses. Per mi,
igual el que el fa així com més especial és que jo crec que el Reinald Colom es morirà i no haurà trobat la cosa que li agrada de veritat, no? El que creu que ha de fer en cada moment. Ell va començar fent jazz, si tu vols, com més canònic, més clàssic, no? Més com tothom pensa que és el jazz. D'aquí va acabar com una mica fart, se'n va anar a parar un segon, espera. Se'n va anar a parar al flamenc, vull dir, allà al Japó estava amb el Chicuelo, i ara últimament, pel que sé, està amb coses que tenen més a veure amb el hip-hop, amb la música electrònica, amb el rock o amb coses així. Perdona, ¿tenéis toallitas para bebés? Vamos, vull dir que el Reinald, si fas una cosa d'aquestes, ja ha de ser sí o sí. Jo ho veig claríssim. I el maco és que potser ara està fent això i si ho fessis d'aquí, jo què sé, 2 anys, 1 any, estaria fent una cosa diferent. Saps? Vull dir que és un d'aquests tios que segons... Sí. I a la propera vegada estarà fent una cosa, bueno, no sé. Vull dir que és algú que el podria estar documentant tota la vida i sempre hi hauria alguna cosa interessant en marxa. I el grup que té ara... Merci. Gràcies. A tu. Vagi tot bé. Merci. I el grup que té ara està molt bé. I és un gir total del que feia abans. Tu veus la Júlia Vall a tocar i és com veure algú que balla, perquè tanca els ulls, es mou, o sigui, toca amb tot el cos, no? És realment... es fica dintre la música i t'hi fica tu també, no? I és una compositora bestial, una arrangista bestial, una contrabaixista té una potència enorme el que fa. I ara ha agafat un grup més gros, ha posat tot de vents, crec que són 7. Bueno, allà ha ficat totes les músiques que té al cap, que són... Bueno, és un fotimer, no? És músic de jazz per dir alguna cosa, però la música que fa hi ha jazz, hi ha rock, hi ha música contemporània, hi ha... No sé. I a més això, veure-la... és una barbaritat. Gràcies, merci, ho entenc. Sí, a veure, si és que ara si vols ara un músic de jazz conegut aquí, n'hi ha una, que no hi ha hagut mai una cosa així, que és l'Andrea Motis, que igual hasta la coneixes tu. Perdona. Que l'Andrea Motis, jo la vaig conèixer que ella tenia 16 anys, entrevistant-la quan havia de fer un concert important, el seu primer concert així gros com a líder, i recordo una cosa que ella explicava, que li feia molta gràcia veure autobusos de Barcelona amb un cartell anunciant el seu concert. Sortia ella amb una foto allà. Però ho explicava com qui explica, no sé, no? Perquè tota la vida ha estat en un escenari. L'Andrea va sortir de la Sant Andreu Big Band, que és jazz band, que és una big band infantil, formada per nanos. Allà ella va començar a cantar per casualitat, perquè ella en principi volia tocar, però resulta que també la van fer cantar i ha acabat sent, doncs això, cantant, trompetista. L'última cosa que ha fet és un disc que l'ha gravat amb una discogràfica que es diu Impuls, que és una discogràfica que ara està a França, però és una discogràfica a nivell mundial. Find what others have in other ways and feel what you can be.
Mira, ella va començar fent versions, estàndards i tot, ara està començant a ampliar el repertori, està escrivint la seva pròpia música, i com a cantant i trompetista és interessant, perquè ella, jo diria que el que és que és molt musical, perquè canta d'una manera que segurament té a veure amb el fet que toca un instrument, no? Té unes inflexions, uns jocs en el cantar, que no és tant de cantant típica, sinó és d'instrumentista, i al revés, quan toca la trompeta, té una manera molt melòdica de desenvolupar les idees, té un fraseig molt cantable. Sí, bueno, menjant, sí. Super. Que es dirigeixi a la recepció del so, al costat d'Aiteta Morengo. Moltes gràcies. Mira, jo una de les persones que m'ha trasbalsat més com a músic i després també conèixer és l'Agustí Fernández, que és un pianista que és de Mallorca, perquè jo al principi quan el vaig sentir, el vaig veure, no sabia què és el que feia, no entenia aquella música que feia, si era una cosa que se l'estava inventant sobre la marxa, si allò estava molt bé o molt malament, si el que feia era una cosa que només la podies fer si en sabies molt o si no en sabies gens, no? I amb el temps, no sé, a mi em va obrir un món i penso que a molta gent li ha passat, no? Ell és un dels músics, potser és el músic d'aquí que ha entrat en el circuit internacional de la música improvisada, el primer en fer-ho segur, no? I encara ara vas pel món i Agustí Fernández està allà dalt amb les persones que es van inventar aquest llenguatge nou, no? És al mateix temps, és estrany perquè al mateix temps és molt delicat, molt sensible, molt sentit, no? I de cop i volta és com si fos com una mena de tempesta, no? Sembla un fenomen natural la música que fa, no? I una cosa maca que té és que ell, a més de ser un músic que està a una lliga que no hi ha ningú més aquí, és un mestre per molta gent, no? Ha sigut professor de molta gent, sobretot a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música, i els ha descobert a molta gent aquesta música, aquesta manera de mirar-se la música, d'entendre-la, no? I, per exemple, hi ha una noia que es diu Núria Andorrà, que és percussionista, que ella venia del món de la música contemporània, del clàssic, i va anar a topar amb aquest món de la música improvisada i ara ha entrat com en el món de l'Agustí Fernández i és una mica família, no? I quan els veus els dos junts, hòstia, el que fan realment és molt bèstia. Això és una gravació de el Martínez Blanc i la Ibis Escarlata. Ei, hola. Pues escoltar un disc flipant, un disc d'un grup que es diu, bueno, és el grup del Ramon Prats, que és bateria, que és un tio de Banyoles, que no és molt conegut, que és un d'aquests estudiants de l'ESMUC que van anar a l'ESMUC a estudiar jazz i van acabar sortint d'allà fent d'altres coses, perquè van tenir de professor l'Agustí Fernández, que els va ensenyar, no sé, a escoltar i a fer d'una altra manera. I des de llavors és un dels tios així més actius que hi ha a Barcelona, intentant aixecar un circuit de, ja no et diria d'una música en concret, sinó d'una manera de fer, no?
on tot es pot fer, on tot es barreja. Té un duo molt xulo amb un saxofonista que es diu en Duot, però té un quartet que és el que escoltava, que és xulo perquè és bateria, contrabaix, violoncel i trompeta, i fan una música així molt lírica, no? Fan unes melodies com gairebé, jo què sé, que semblen coses com de Montpou, si vols, i llavors es van espessint i es van fent fosques, es van fent grosses i es van fent tremendes, no? Bueno, primera vegada, no. Jo recordo el Gorka veure'l, jo crec que fa 20 anys, perquè me'n recordo que vaig anar perquè vaig fer unes fotos, que eren horribles, que es van perdre, però que les recordo del malament que estaven. Al Jamboree, ell, amb una samarreta de CDC, una gira així de, jo què sé, pensava, què fot aquest tio, una samarreta de CDC? O sigui, no era un saxofonista de jazz, era algú que t'estava dient alguna cosa amb el saxo. I té una presència tan, no sé, tan gran, no? I amb ell ja estaven els músics que han estat sempre. El David Xirgo, que és com el seu germà, a la bateria, hi havia el Dani Pérez a la guitarra, i... Mira, és com per mi és una sort quan trobes músics que els veus tan propers i que els tens a prop de veritat, perquè aquesta gent està a Barcelona, no? I que més o menys els pots anar com acompanyant en el que fan, i escoltant-los, veient-los. I a més jo penso que això no m'ha passat només a mi, crec que són músics que són molt importants per molts músics de Barcelona, perquè són tios que li han dit als altres músics tocar jazz no és tocar com els americans, és tocar com qui siguis tu, perquè tocar com els altres hi ha els altres. Els americans són molt bons en el seu, és igual, però cadascú té una cosa i aquesta cosa només la tens tu. Jo crec que això, hòstia, quan ho veus com a espectador és flipant, però imagino que si ets músic i te n'adones ha de ser ja com... Això és preciós. Bueno, per mi. Jo, en realitat, tota aquesta música, jo la vaig conèixer pel meu germà petit, perquè ell anava a l'escola, em sembla a l'EGB encara, i va agafar un professor de bateria i li va passar cassets de no sé què, de Weather Report, Chick Corea, com música dels anys 80. I d'aquí va ser com... Ell ho va anar descobrint, i jo també, i han sigut com camins. Ell s'ha fet músic i jo m'he fet, no sé, escoltar-ne, la música. I ara té un grup que es diu Mut, que són ell, un guitarrista i un saxofonista.
han agafat un contrabaixista que es diu Masa Kamauchi, que viu aquí a Barcelona, que és japonès, que és una barbaritat de tio. Un tio molt silenciós, molt místic. És que, perdó, és que estic al teatre. T'ho explico una altra estona, vale? Però que és sabut del meu germà. Fa uns anys va arribar aquí a Barcelona un noi a estudiar a l'ESMUC, un nano de Menorca que tocava el piano, que es diu Marco Mezquida. I era un alumne, no? Però és que en 4 dies estava estudiant i semblava un dels veterans, un nano que tocava amb tothom perquè ho podia tocar tot, ho entenia tot, era capaç de fer qualsevol cosa que li demanessin. I, bueno, molt aviat es va fer un lloc a la ciutat, perquè tothom volia tocar amb el Marco, tothom el volia perquè era tan capaç, tan de fiar, tan tècnic, i amb aquests anys ha anat traient qui és, no? I és un músic que sembla que no tingui... És com un pou sense fi de coses, d'idees, fa coses hipnòtiques realment sol, no? I entre les moltes coses que fa, una és que la té a mitges amb un trompetista que diries que és com l'antítesi de qui és ell, que és el Félix Rossi, que és fill del Jordi Rossi, que és un nano que toca la trompeta, i no és que no tingui tècnica o que no sàpiga perquè la té, no? Però sobretot és una persona que és molt intuïtiva, és molt de pell, és molt... no sé, té una cosa com gairebé mística, si tu vols, no? I quan s'ajunten és estrany, però és ben bé com si fossin germans. Van a algun lloc que sembla que no puguis explicar-lo, que no puguis arribar-hi dient farem això, altre. És com si hi hagués una comunicació que està per damunt del que els altres podem sentir i es troben i t'hi porten, no? I és bestial, és bestial. No ho sé, és molt estrany veure dues persones que s'entenen d'aquesta manera, no? I sense dir-se res. I potser tu quan ho sents no entens tot el que fan, però et porten cap allà, et porten a algun lloc que no té nom. I no ho sé. Sí, no sé, són molts noms, són molts músics, són molt bons. Vull dir, jo crec que ho hem de fer, què hi dius? I ho veus, no? Perquè jo ho tinc claríssim. No. Ja està. Vale. Bueno. Vale. Adéu. Hola, bonica, com estàs? Escolta, que jo crec que és massa petit per anar al zoo, No li agradarà, li farà por. Vale? És que encara no toca, és molt petit. Vale? Sí, bueno, vaig cap a casa. Ja t'ho explicaré. Fins després. Adéu. Si em deixa aquí, sisplau, a Roger de Flor amb pujades, per favor. I tant. Som-hi.